Hola, el meu nom és Adam Martín, soc estudiant del Màster de Nutrició i Salut de la Universitat Oberta de Catalunya i aquesta és la presentació del meu treball final de màster. Un treball que vol contestar una pregunta, bàsicament. Una pregunta que és una mica simple, però que té conseqüències i que té una resposta molt complexa. La pregunta és aquesta. Com ens ha canviat l'alimentació industrial? I em plantejo la resposta des d'una doble vessant. D'una banda, la vessant nutricional, és a dir, veure què ens diu la literatura científica sobre la correlació que hi ha entre malalties occidentals, sobretot malalties no transmissibles, i la nostra dieta. I l'altra és una vessant que té més a veure amb les relacions socials, amb la identitat, en definitiva amb la cultura. Per tant, és una vessant més antropològica. Per investigar tot això he fet una recerca bibliogràfica quàdruple, investigant elements de la història, articles d'antropologia, de nutrició i també una mica de biologia evolutiva, perquè tots aquests quatre elements d'alguna manera estan interrelacionats. Moltes vegades una adaptació cultural implica després un canvi biològic, moltes vegades un canvi biològic després implica una adaptació cultural. De fet, de vegades és un peix que es mossega la cua. Per això crec que s'havien d'investigar o s'havien d'analitzar aquests quatre elements de manera simultània. Per l'antropologia, l'alimentació és fonamental, l'estudi de l'alimentació és fonamental per entendre les cultures. De fet, es considera que l'alimentació és, com deia Marcel Mauss, un fet social total, que està per sobre de les altres estructures, de fet, que genera les estructures econòmiques, socials, educatives, polítiques, etc. Deia Sidney Means, que es considera per molts com el pare de l'antropologia de l'alimentació, que som literalment el que mengem, perquè la manera que tenim d'alimentar-nos defineix de manera radical la nostra identitat, diu coses de nosaltres. Clar, tenint això al cap, un es planteja un contrast molt gran. Pensem, per exemple, en les poques cultures de caçadors-recol·lectors que queden encara avui en dia al planeta. Diu a la bibliografia que aquestes persones, sobretot els homes adults, caminen cada dia una mitjana de 15 quilòmetres per trobar aliments. I després, d'altra banda, estem nosaltres, que de vegades només cal que caminem uns metres per arribar fins a la màquina de vending o uns metres més per arribar fins al supermercat o a la botiga o al restaurant que tenim a la cantonada just a sota de casa. A la força, si això diu coses de nosaltres, hem d'investigar quines coses està dient de nosaltres. És interessant saber-ho. Així, sense pensar gaire, podria semblar que la relació dels caçadors-recol·lectors amb el seu aliment i amb el seu entorn era més complexa i més rica i la nostra és més pobra. De fet, és una temptació analitzar-ho així, però si hem de ser científics i neutres, senzillament hem de dir que la relació ha canviat i que és diferent i ja està. Cada revolució alimentària ha comportat canvis radicals en la nostra estructura social i en la nostra identitat. Des de que vam començar a processar els aliments, fins a l'arribada del foc, fins a després una de les grans revolucions que va ser l'arribada durant el Neolític de la revolució agrícola. Clar, la revolució de l'alimentació industrial, a la força, també ha d'haver produït alguns canvis. Per tant, jo exploro la relació que tenim, per exemple, amb el que produïm, com això canvia la nostra identitat. Al llarg de tota la història de la humanitat, pràcticament tothom tenia una relació directa amb els aliments i amb la producció dels aliments. Ara no és així. Ara ens hem convertit pràcticament només en consumidors. D'aquí un dels subtítols d'aquest treball, investigar si hem deixat de ser o si estem començant a deixar de ser Homo sapiens sapiens per convertir-nos en Homo sapiens industrialis, no? Després, l'alimentació industrial ha tingut un impacte impressionant en el medi ambient per la seva política d'esgotament de recursos. Després també, evidentment, si ja no produïm, la nostra relació amb la natura, la nostra manera d'entendre i de veure la natura, a la força ha de ser totalment diferent que la que tenien, per exemple, els caçadors-recol·lectors. La globalització exacerbada també és una de les conseqüències de l'alimentació industrial, que comporta una uniformització absoluta de les dietes tradicionals i també de la cultura al mateix temps. És una forma de poder, també, que s'expressa a través de l'alimentació. Per dir-ho ras i curt, segurament és més fàcil posar un McDonald's a la Xina que convèncer-los que respectin els drets humans.
per citar un exemple. També he investigat una mica com el nostre estil alimentari, que és ric en sucre, en greixos trans i en sodi, està canviant la nostra salut. Què diu la bibliografia nutricional al respecte? I al final, la pregunta més important de totes és si totes les adaptacions culturals, com diu Kotak, poden ser adaptatives o desadaptatives. L'adaptativa seria, per exemple, una adaptació que beneficia a tothom a llarg termini, i la desadaptativa seria una adaptació cultural que beneficia uns quants o a tothom a curt termini, però que a llarg termini és un desastre. Per exemple, esgotar el terra seria una adaptació cultural. Al principi seria adaptativa perquè serviria per alimentar les persones, però a la llarga, si esgota el sol, doncs no serviria perquè les persones haurien de moure's a un altre lloc on hi hagués alimentació. Clar, l'alimentació industrial d'alguna manera, ha democratitzat l'alimentació, ha aconseguit que totes les persones tinguin accés, o com a mínim totes les persones del primer món tinguin accés a l'alimentació directa, barata, que sigui accessible, però a canvi, com dèiem abans, està esgotant recursos del planeta, està canviant molts elements de la nostra relació amb la natura, fins i tot el que està fent és artificialitzar al màxim la nostra alimentació, i això a la força ha de tenir alguna repercussió en la nostra manera de veure les coses. Per començar a investigar l'impacte de les revolucions alimentàries a la societat, a l'ésser humà, hem de tirar molt enrere en el temps i hem d'anar a la primera gran revolució, que va ser la bipedestació, de fet, que va ser un canvi biològic que va comportar una capacitat per començar a menjar aliments diferents dels que havíem menjat fins a aquell moment i diferenciar-nos d'una manera definitiva i per sempre dels simis. De fet, la bipedestació permet alliberar les mans, portar molts més aliments a les mans, etc. I això fa que comencem a evolucionar d'una manera diferent a la dels simis. Fa entre 4 i 2,5 milions d'anys, amb els australopithecus, la nostra relació amb els aliments era bàsicament idèntica a la de la resta d'animals. És a dir, menjàvem per sobreviure, ja està. Era una relació nutritiva i biològica. Vivíem exclusivament per menjar. Però el que menjàvem, que era diferent dels simis, ens comença a provocar canvis. Comença a permetre que ingerim més calories, per tant més nutrients. Comencem a ingerir carn, que és un aliment concentrat de nutrients i d'energia. I aquests canvis ens permeten, al mateix temps, ampliar la nostra intel·ligència, i gràcies a l'ampliació de la nostra intel·ligència comencem a crear eines. Per tant, un canvi que seria biològic, que és senzillament canviar l'alimentació, provoca un canvi cultural que és generar eines. I aquestes eines ens permeten després millorar la ingesta i l'eficiència de la ingesta. De quina manera? Perquè descobrim, d'alguna manera, que si tallem els aliments a parts més petites, per exemple la carn crua, encara en aquella època, era més difícil de digerir si es menjava un tros de carn gran que si es menjaven trossos petits. La ingesta era més eficient. El mateix passava amb les plantes, per exemple. Determinades plantes molt fibroses eren molt difícils de mastegar i de digerir, però els éssers humans vam descobrir que si les colpejàvem de manera repetida trencàvem les estructures cel·lulars i això feia que ens en poguessin beneficiar més de les calories i dels nutrients que contenien. Per tant, estem parlant d'una segona gran revolució, que és el processament dels aliments. No és una cosa actual, és una cosa que fèiem fa més de 2 milions d'anys. Un processament molt més rudimentari, segurament, però que ens permetia estar menys temps pensant en el menjar, o com a mínim menys temps mastegant o digerint. Per exemple, es calcula que els simis poden passar-se 11 hores al dia per mastegar 1 quilo de carn. Clar, això els deixa poc temps per fer altres coses. Per tant, en aquesta primera etapa podíem parlar de 3 canvis fonamentals. Un, canvis en la dieta. Vam deixar de menjar només fruita a menjar altres aliments, entre els quals arriba la carn, tot i que no era carn de caça encara, sinó que era carn que provenia de l'activitat carronyaire, però era carn. Arriben les eines, i amb les eines arriben els primers processaments rudimentaris. Després, la tercera gran revolució és segurament
la més important de totes les que hi ha hagut a l'evolució humana, és l'arribada del foc. Diu Mins que el foc ens permet introduir nous aliments a la nostra dieta, llegums, cereals, etc., que fins a aquell moment, si no estaven cuinats, no ens els podíem menjar. Ens permet també millorar la ingesta dels antics, perquè a partir del moment que podem cuinar la carn, podem coure, doncs podem aprofitar-la encara més. La cocció millora la digestió dels aliments, desnaturalitza les proteïnes, hidrolitza els hidrats de carboni, en definitiva, fa que l'aliment sigui més fàcil de digerir, que puguem menjar més quantitat, per tant, més nutrients i més calories en menys temps. El foc és també, com les altres que hem explicat abans, una adaptació que fem que va a favor de nosaltres, que està a favor de la supervivència. Per tant, és un canvi que seria adaptatiu. Richard Wrangham, que és autor d'un article molt famós que es diu The Raw and the Stolen, explica en aquest article que, segons la seva teoria, els éssers humans van començar a fer servir el foc fa 1,9 milions d'anys. El foc, en un sentit, no només com a eina, sinó també per cuinar. Amb els Homo erectus, de fet, en aquella època. La presència del foc a l'alimentació fa que es redueixi el nostre tracte intestinal, fa que puguem tenir les dents més petites perquè hem de fer menys esforç a l'hora de mastegar, fa que ens canviï l'estructura craniofacial, és a dir, un procés cultural, en aquest cas, que és el foc, provoca canvis biològics en la naturalesa de la humanitat. També es permet caminar més distàncies, per tant, aquí hi hauria la germen també de, si em permeteu, l'esperit aventurer de les persones o de la humanitat. Clar, si no hi havia prou calories per aguantar, no hi havia esperit aventurer que valgués. I després també incrementa la natalitat, perquè les mares poden treure les criatures del pit molt abans, perquè les poden alimentar amb aliments que són fàcils de digerir, i també s'incrementen les nostres defenses, per tant, té un impacte directe sobre la nostra salut. Aquesta va ser la tercera gran revolució, la revolució del foc. Després arriba la quarta, que és la revolució agrícola, és a dir, el pas del paleolític al neolític. Aquest pas es considera que es produeix fa aproximadament uns 12.000 anys i el gran canvi que implica és la domesticació de plantes i animals. Això fa que la relació amb l'alimentació torni a canviar, que les persones deixin de ser nòmades, és a dir, deixin de perseguir el menjar i que siguin capaces de plantar-se en un lloc, es tornin sedentàries i siguin capaces de procurar-se elles mateixes la seva pròpia alimentació. De fet, la revolució agrícola segurament és la que canvia de manera més radical les nostres estructures i fa que comencin a semblar-se a les que tenim avui en dia. Per això hi ha molts autors, ara aprofundirem en aquests canvis, però hi ha molts autors que consideren que, o com a mínim es qüestionen si va ser positiva del tot la revolució agrícola. Hi ha un cert debat sobre si va ser positiva o negativa. És evident que en alguns sentits va millorar l'alimentació perquè tot i el romanticisme que hi ha al voltant de l'alimentació paleolítica, en general podem dir que era deficitària perquè quan no hi havia aliments hi havia escassetat de nutrients i hi havia molta mortalitat a causa d'aquest fet. D'entrada, evidentment, la revolució agrícola millora al llarg dels anys, tot això no és un procés que passa de la nit al dia, sinó durant milers d'anys, millora la suficiència alimentària. Per primera vegada a la història de la humanitat apareix la seguretat alimentària i la capacitat d'alimentar moltes persones de cop, s'incrementa la natalitat, s'incrementa la supervivència, s'incrementa també la mortalitat infantil, curiosament, es redueixen en 20 centímetres l'alçada mitjana, segons els estudis, la base de la nostra alimentació canvia i la base comencen a ser els cereals. De fet, només en la majoria de casos un sol cereal, per tant apareix la monodieta i es redueix una mica la varietat de nutrients que ingerim, es redueixen 5 anys l'esperança de vida, arriben noves malalties per el fet d'estar en contacte amb els animals que tenim domesticats, apareixen els excedents alimentaris i això té conseqüències espectaculars perquè això vol dir que apareix la propietat privada, que apareixen els rics i les elits, que apareix també el comerç, d'alguna manera, perquè alguna cosa s'ha de fer amb aquells excedents, que apareix la divisió social del treball, perquè fins a aquell moment tota la gent es dedicava només a buscar aliments.
A partir del moment que hi ha excedents, ha d'haver-hi gent que ha de fer altres coses, no? També apareixen nous problemes físics que tenen a veure amb la feina al camp. Es normalitza, per exemple, el consum de llet entre aquelles cultures que viuen del pastoreig o de la ramaderia i es produeix en aquestes cultures una adaptació biològica per poder beneficiar-se dels nutrients que conté la llet, és a dir, que es manté l'enzim lactasa que ens permet trencar els sucres de la llet, la lactosa, és una adaptació biològica a partir d'un canvi cultural. Amb la revolució industrial arriba la massificació de persones a les ciutats i la necessitat d'alimentar grans quantitats de persones amb aliments, sobretot que fossin segurs. Per tant, arriba la tècnica aplicada a l'alimentació. D'alguna manera, això, que en principi és bo perquè moltes persones que d'altra manera no s'haurien pogut alimentar en aquelles condicions sí podien fer-ho, també implica que uns pocs comencen a decidir el que menjaran uns quants, el que menjarà una majoria. I això és un tret característic del que després seria l'alimentació industrial o l'alimentació industrial que vivim avui en dia, que tenim la sensació que vivim en un espai de llibertat, però, sobretot des del punt de vista alimentari, tenim poques opcions reals per triar. Això em fa pensar en un article que va escriure Sidney Mintz, que es deia Sabor a comida, sabor a libertat, on explica una cosa curiosa. Els esclaus que es van segrestar de l'Àfrica i que van anar cap als Estats Units, els seus amos, en un moment determinat, per qüestions econòmiques, van decidir que no els alimentarien i que els hi donarien, o que no els alimentarien tant, i que els hi donarien unes petites parcel·les, uns petits terrenys, perquè poguessin conrear el seu propi aliment. Els esclaus, que recordem-ho, eren esclaus que havien perdut part de la seva humanitat, en això veuen una oportunitat per recuperar la seva identitat o per construir-ne una de nova. És a dir, una simple parcel·la els permet tornar a tenir una relació amb l'alimentació, amb la seva alimentació. Conreen els seus aliments, els cuinen, es creen de nou fenòmens de comensalitat, de rituals al voltant de l'alimentació i, segons Mintz, aquell gest tan absurd dels amos donant un petit terreny perquè els seus esclaus conreessin alguna cosa va ser el que d'alguna forma va acabar desembocant en el final de l'esclavatge molt temps després. Per què? Perquè els va retornar la identitat perduda als esclaus. En aquell moment, una limitació va ser un signe de llibertat. Ara, una cosa que en teoria no és cap limitació perquè tenim tota l'alimentació que vulguem al nostre abast, en realitat és una limitació real, perquè sembla que podem fer el que vulguem, però en realitat, des del punt de vista alimentari, vivim límits bastant ben establerts, perquè hi ha molt poca oferta realment en els supermercats. Hi ha molta oferta de productes, però des del punt de vista nutritiu potser no hi ha tanta oferta. Una de les coses que canvia també de l'alimentació industrial pel que fa als rituals és, per exemple, la comercialitat. Senzillament la desplaça. Sembla un canvi innocent. Ja no... els fenòmens de comercialitat ja no es produeixen tant a casa, seguim celebrant coses relacionades amb l'alimentació, evidentment, seguim celebrant aniversaris, es continuen fent contractes a través d'un dinar, etc. Però la principal característica de la comercialitat durant l'alimentació industrial, o l'era de l'alimentació industrial, és que es desplaça de casa cap a fora. Això pot semblar una cosa relativament innocent, però després, si mirem en detall les conseqüències d'això, doncs comença a ser una mica preocupant, perquè la majoria d'estudis estableixen correlacions o relacions directes, de fet, entre el fet de menjar fora de casa i d'ingerir més calories i més calories buides, és a dir, més calories de poca qualitat. Menjar a casa, en canvi, està associat amb una reducció de la possibilitat de la prevalència de l'obesitat, amb una reducció de la prevalència de diabetis 2, etc. Per tant, una cosa aparentment simple, que és un simple canvi d'escenari pel que fa a la comensalitat, és a dir, ja no rebem la gent a casa, sinó que anem tots a un fast food o a un restaurant a celebrar el que sigui, té conseqüències directes també sobre la nostra biologia i sobre la nostra salut. Una altra conseqüència també sobre l'activitat física. Ho dèiem abans, ara ho explicarem una miqueta millor. El Daniel Lieberman, que és un biòleg evolutiu, explica en un llibre que es diu La història del cuerpo humano que
ho dèiem abans, que un home caçador-recol·lector de la tribu Hadza de Tanzània, per exemple, ha de caminar cada dia uns 15 quilòmetres al dia, un home d'una mitjana de 51 quilos de pes, que ha de fer molta feina, s'ha d'enfilar els arbres, s'ha de caçar, descarbotar el terra, buscant alimentació, etc. Per tant, la seva despesa energètica total és aproximadament d'unes 2.600 quilocalories al dia. D'aquestes 1.100 quilocalories, això sempre segons Lieberman, serveixen per mantenir el seu metabolisme basal i gasta 1.500 quilocalories a ser una persona físicament activa. Per tant, això equivaldria a gairebé 30 quilocalories per quilogram de pes i de dia. En comparació a nosaltres, un home europeu o un home nord-americà pesa un 5% més de mitjana i treballa un 75% menys. És a dir, que només gasta 17 quilocalories per quilogram en activitat física versus les 30 quilocalories que gastaria el caçador-recol·lector. Això té a veure, naturalment, amb la relació amb l'alimentació, és a dir, amb la facilitat d'accés als aliments que té conseqüències després sobre la nostra salut i sobre la nostra activitat física. Una de les altres conseqüències de la revolució de l'alimentació industrial ha estat la globalització massiva. La globalització és un procés que s'ha produït al llarg de molts anys, però de forma tranquil·la i pausada i sostenible, d'alguna manera, i en canvi l'alimentació industrial ha multiplicat la seva velocitat per 1.000 o per 100.000 i l'ha convertit pràcticament en insostenible. D'entrada ha afectat la relació d'identitat que tenim amb els aliments i amb conductes una mica estranyes, que responen només a criteris comercials. Per exemple, a Itàlia es conreen tulipes, que són per Holanda, a Holanda es conreen tomàquets, que són per Itàlia. El tomàquet, que se suposa que defineix tant la dieta mediterrània, en realitat no és originari d'aquesta zona del món, sinó que prové de Sud-amèrica. Per tant, al final, no sabem ben bé si els aliments es defineixen o no ens defineixen, perquè tot és de tot arreu, d'alguna manera. També s'estan globalitzant els valors, perquè si hem de fer cas del que diu l'antropologia, aleshores posar un McDonald's en un lloc o dir que una hamburguesa només és menjar no seria cert. Una hamburguesa, un fast food, no és només menjar perquè, segons l'antropologia, el concepte de això només és menjar no existeix. El menjar és moltes altres coses, com hem vist fins ara. També s'estan eliminant dietes tradicionals que s'han considerat més saludables i s'estan desplaçant per aliments de producció industrial. La nostra relació amb la natura també està canviant. De fet, hi ha un periodista especialista en alimentació que es diu Michael Pollan, que ha escrit un llibre que es diu Cocina, de fet n'ha escrit molts, El detective en el supermercado, per exemple, o La dieta de l'omnívoro, o aquest que es diu Cocina, on parla de com el fet d'obrir un paquet en comptes d'obrir un aliment canvia totalment la relació que tenim amb la natura, perquè clar, com podem establir un vincle entre aquell paquet que estem obrint, ple de plàstic i embolcallat, amb la natura? Al final, un aliment es converteix en una abstracció, en una mercaderia, i no pas en un aliment que ens connecta amb la natura. Això té com a conseqüència directa que tinguem una relació menys simbiòtica, per dir-ho d'alguna manera, amb la natura, i que conceptes com la sostenibilitat i l'ecologia ens costin una mica més d'entendre, com s'està demostrant malauradament amb els temps que corren. Un altre dels impactes negatius que té l'alimentació industrial és l'ús de la tecnologia una mica cegues. M'explico. Durant molts anys el blat i la farina va ser el staple food, l'aliment bàsic de moltes zones d'Europa. Per aconseguir menjar blat es menjava en forma de pa, per tant s'havia de refinar la farina, s'havia de convertir aquell blat en farina. Això es feia d'una forma una mica grollera i s'aconseguia farina integral o farina negra per fer pa negre, que potser era una mica més desagradable al tacte o des del punt de vista organolèptic, però que era molt més ric en nutrients perquè el procés de moturació d'aquella farina permetia mantenir molts nutrients, àcids grassos, vitamines, més minerals que formen part de les capes externes del gra de blat. A mesura que la tecnologia va millorant, també millora el refinat de les farines. Què passa? Que a partir del moment que s'aconsegueix refinar la farina, convertir-la en farina molt blanca, molt blanca, molt blanca i alimentar moltes persones i en convertir-la en un aliment assequible, arriben
malalties de dèficit relacionades amb la manca de consum de vitamines a tota Europa, beriberi, pelagra, etc. Una cosa que aparentment és positiva, que és que la tecnologia es fa servir per millorar un procés que sembla que agrada a la majoria de la societat, que és a blanquejar la farina, acaba tenint conseqüències negatives sobre la salut d'una part important, molt important, de la població. L'alimentació industrial també té un impacte directe sobre el medi ambient, l'agricultura extensiva, la ramaderia extensiva està acabant amb els boscos, que s'estan convertint en monocultius o en zones perquè els animals puguin pasturar. La indústria agroalimentària és una de les principals responsables de l'efecte hivernacle al planeta. El consum d'aigua que es fa per generar segons quins aliments és una exageració. Per citar un exemple, es considera que per fer 100 grams de carn es necessiten 7.000 quilos d'aigua, la qual cosa és absolutament insostenible. Abans d'acabar i passar a les conclusions, com que tinc la sensació que m'estic passant de temps, parlem molt ràpidament de les conseqüències de l'alimentació industrial, de les possibles conseqüències d'aquesta alimentació sobre la salut. Sabem perfectament que vivim en una epidèmia d'obesitat. De fet, segons l'OMS, l'obesitat s'ha duplicat des de l'any 1980. A l'any 2014 hi havia més de 1.900 milions de persones en sobrepès, de les quals 600 milions eren obeses, 41 milions de nens i de nenes per sota dels 5 anys el 2014 tenien sobrepès i d'aquests n'hi havia molts que eren obesos. En general, les malalties no transmissibles també s'han incrementat una barbaritat en els últims anys i segons l'OMS i segons els organismes internacionals, la responsabilitat sobre aquesta prevalença de malalties no transmissibles recau sobre el consum de tabac, la inactivitat física, que té, com hem vist, també alguna relació amb el canvi de paradigma alimentari que hi ha hagut, l'ús excessiu d'alcohol i les dietes poc saludables. Però realment aconseguim moltes calories nosaltres de l'alimentació industrial, sobretot de l'alimentació industrial processada? Semblaria que sí, perquè hi ha alguns estudis que ens diuen doncs, que, per exemple, entre els nens entre 2 i 18 anys als Estats Units, les fonts d'energia principals eren les postres a base de cereals, de les quals obtenien 138 quilocalories al dia, la pizza, 136 quilocalories al dia, o els refrescos amb sucre, dels quals parlarem d'aquí una estona, 173 quilocalories al dia. A més, del 40%, això és important, del 40% de les calories consumides, que venien a ser 798 quilocalories d'un total de 2.000, eren en forma de calories buides, és a dir, que no contenien nutrients. De fet, 433 quilocalories provenien dels greixos trans i 365 calories de sucres afegits. Per tant, és evident que sí que obtenim la majoria de calories de l'alimentació processada industrial i que aquestes calories, en una part important, no són del tot saludables. Si passem a parlar del sucre, per exemple, hi ha una relació directa als estudis, l'OMS i altres organismes internacionals i molts estudis també ens diuen que hi ha una relació directa entre l'obesitat i el consum excessiu de sucres lliures o el que s'anomenen també sucres afegits. Els sucres lliures són aquells sucres que no estan de manera natural en els aliments, sinó que d'alguna manera s'afegeixen per aconseguir algun efecte en l'aliment. Endolcir, evidentment, però també conservar, incrementar la palatabilitat dels aliments, etc. Però què vol dir massa sucre? Segons l'Organització Mundial de la Salut, la recomanació que fan una directriu que va fer l'any 2015 era que el consum de sucres lliures no sobrepassés el 10% de la nostra dieta, el que vendrien a ser uns 50 grams de sucres lliures cada dia. Però, a més, recomanava que per tenir millores, per tenir un increment amb la salut, aquesta quantitat no passés dels 25 grams, és a dir, el 5% de la nostra ingesta calòrica diària. Per fer-vos una idea, una simple llauna de la indústria alimentària de 330 mil·lilitres, un refresc normal, conté entre 25 i 30 i escaig grams de sucres afegits. Per tant, amb una sola ingesta, amb una sola beguda d'aquest tipus, ja pràcticament estem arribant als 50 grams de màxim que recomana l'Organització Mundial de la Salut. I per això després fem aquests consums. En general es considera que al món les investigacions, els estudis ens diuen que consumim de mitjana uns 100 grams de sucres afegits al dia. Per tant, estem doblant la quantitat recomanada
per les autoritats. I la font principal d'aquests sucres afegits es troba en els aliments processats. L'altre ingredient important que fa servir la indústria són els greixos trans. Tenen relació directa amb la salut cardiovascular, són el que s'anomena olis parcialment hidrogenats i les autoritats sanitàries no recomanen pas la reducció, sinó que recomanen directament la seva eliminació de la nostra dieta, perquè incrementen el risc de malalties cardiovasculars, d'infertilitat, d'endometriosi, d'alguns càncers, de diabetis, etc. Per tant, tenim el sucre, tenim els greixos trans, que també són omnipresents a l'alimentació industrial processada, i per últim l'accés de sodi. Les autoritats recomanen, l'OMS per exemple, recomana que no mengem més de 2 grams de sodi al dia, el que vindrien a ser uns 5 grams de sal cada dia, però en canvi un estudi que es va fer va analitzar 7.221 aliments i d'aquests un 63% contenien sodi en quantitats superiors a les recomanades. Per tant, si obtenim una part important de les calories dels aliments processats que ens proporciona la indústria i si aquests aliments processats són tan rics en precisament sucres, excés de sucres, greixos trans on no hi ha excés, on tots els greixos trans, segons les autoritats sanitàries, són dolents i excés de sodi, realment hi ha una correlació directa. És evident que després hi ha altres efectes que no tenen res a veure amb l'alimentació industrial, com poden ser el sedentarisme i altres qüestions, però sí que és cert que hi ha una correlació directa entre l'alimentació i l'afectació de la prevalença de determinades malalties no transmissibles. Per acabar molt ràpidament, algunes de les conclusions d'aquest treball sembla que hi ha una relació directa entre l'alimentació industrial i molts dels canvis que s'estan produint a la societat, com no podia ser d'una altra manera. Totes les revolucions alimentàries han canviat la nostra cultura i aquesta revolució no havia de ser menys tampoc. Està canviant en molts sentits, els hem repassat abans, està canviant sobretot la nostra relació amb la salut, perquè malgrat que està augmentant l'esperança de vida, això no és gràcies a l'alimentació, segurament, sinó que és gràcies als avenços mèdics que aconsegueixen controlar d'alguna manera els problemes que genera la mala alimentació. Com que obtenim la majoria de calories, com hem vist, dels productes que ens ofereix la indústria, sobretot dels productes processats, especialment de productes rics en sucre, amb excés de sucre, amb excés de greixos trans, amb excés de sodi, doncs sí que es pot establir una relació força directa, no podem dir directa perquè totes les malalties són multifactorials sempre, però sí que hi ha una correlació interessant entre l'alimentació processada industrial i el nivell de salut, sobretot les malalties no transmissibles. Per acabar, un parell de reflexions. Sembla que aquest sigui un procés que no es pugui controlar. D'una banda es pot controlar a través de legislació, cada vegada els governs s'hi posen més per controlar la quantitat de nutrients, d'ingredients de mala qualitat d'aquest tipus, de calories buides que hi ha als aliments, però les decisions es prenen de manera molt lenta i sempre sota pressió dels lobbies de la indústria alimentària, que és, evidentment, molt poderosa. I després una reflexió sobre el paper dels consumidors. Abans hem dit que som simples consumidors i que tenim poc a dir respecte de l'alimentació. Potser no podem dir res sobre els processos de producció, però sí que podem fer alguna cosa com a consumidors per pressionar perquè la indústria alimentària ens proporcioni aliments una mica més saludables. De fet, la indústria alimentària tampoc és el dimoni. La indústria alimentària l'únic que fa és proporcionar-nos els aliments que nosaltres demanem i els aliments que demandem. Volen guanyar diners? Venent el que sigui. Fins i tot sospito que voldrien guanyar diners si poguessin guanyar els mateixos diners que guanyen ara venent productes absolutament saludables. Per tant, també està a les nostres mans el revertir aquest procés. Altres processos potser no es poden revertir, però això forma part del joc de la vida i de la naturalesa humana. Moltes gràcies.